jo crec que la situació de la dona dins del sector cultural, després ja parlaré de dins del sector del circ, evidentment que ara està com més activa, no? Jo crec que potser fa com 3 anys que està més activa. Sento que hi ha més dones diguéssim, que s'estan apropiant d'espais que sempre han estat ocupats per homes blancs també, però que aquestes dones són d'alguna manera com molt seleccionades i molt iconitzades. No? I se'ls dona com una vàlua que per mi és perfecta, però no sé, per mi suposo que a l'haver-hi tan poca dona damunt de l'escena, o sigui, no és que n'hi hagi poca, n'hi ha, però no es compta amb ella. És a dir, hi ha moltes tècniques de llum, però el més fàcil és agafar un tècnic de llum. Hi ha dramaturgues, però no es coneixen. Llavors, les poques dramaturgues que es coneixen son 4, però n'hi ha més de 4. Però aquestes 4 són com con las que tienes que trabajar o sea, se iconiza, ¿no? I crec que lo important i que el que hem de fer i el que és necessari i el que és obligatori, totes les artistes, tant artistes homes com artistes dones, hem de posar la mirada en que hi hagi una paritat realment obligatòria i realment que tinguem que anar a buscar. És a dir, hòstia, a mi em va fallar una tècnica de llums. Jo vaig tornar a demanar una tècnica de llums. Hòstia, no n'hi ha. No, busca'm una noia tècnica de llums. O sigui, incidir aquí, perquè el més fàcil és trobar un home. Que no entenc per què és el més fàcil de trobar un home. No? Llavors, veig que s'està avançant, però que tampoc s'està fent els superpassos. O sigui, tampoc no veig un avançament brutal. No? A més, també la dona... O sigui, sempre, o sigui, ancestralment, no? Com que hem tingut un lloc molt petit i molt a dins de totes les coses, el qüestionament que ens fem a nosaltres, el judici extern que rebem quan ens equivoquem, no? O sigui, que una dona s'equivoqui és molt més alarmant que un home s'equivoqui, no? Llavors, això també, a l'estar com més castigat, no fa que les dones sortim i diem, bueno, me da igual, jo m'equivoco, l'accepto i punto, saps? No tenim molt poc aquesta força. Jo a poc vaig veient, per exemple, dins del sector del circ, que sí que hi ha un avançament. O sigui, sí que veig, hòstia, aquesta està fent un solo, aquesta està fent un solo, aquesta està fent un solo, no? Ja parlo de solos perquè de solos de dones és el mateix. Els programadors diuen, és que no sabemos, i sí que hi ha. O sigui, tu fas una llista i sí que hi ha, vale que no és el majoritari, no? Però n'hi ha de solos de dones, el que simplement que s'han de buscar. Perquè si no et quedes una altra vegada amb les 4. A mi m'encanta l'Agnès Mateus, però et quedes amb les 4 que han fet el boom, que totes el farem, el boom, o no, da igual, però llavors vas agafant aquestes i darrere d'aquestes n'hi ha moltes d'altres. I jo crec que la dona dins del sector del circ cada cop s'està empoderant més. No? I jo crec que això és brutal, o sigui, i és necessari, perquè la dona té molt a explicar. I el que podem fer amb el nostre cos, que per exemple és reproduir vida, no? Això també ens limita molt. Perquè vull dir, parelles heteronormatives, els dos són artistes de circ, la que se queda en casa és la mujer. Encara que estiguin superpolititzades, no? Vull dir, després la dona també té un qüestionament del cos i té un plantejament del cos i se compara... O sigui, la pressió que rep la dona a través del seu cos també és molt heavy i també sempre ens han ensenyat com a estar bé i dins del món del circ a ser normativa, a estar buena, a no tener demasiada espalda però demasiada poca. Llavors crec que tot això és una pressió a l'estar guapa damunt de l'escenari. O sigui, jo la majoria, los solos potentes que veo, yo no veo ninguna tía así que diguis, uau, que guapa, no? Però quan hi ha duos, quan hi ha col·lectius, hòstia, les ties estan impecables, vull dir, són guapíssimes, no? Llavors també la pressió aquesta que ens han posat de l'estar guapa i de l'estar sempre bé, no? O sigui, d'estar
corporalment en un lloc molt bèstia i a més, bueno, pues, si he dormido poques hores perquè tinc fills, pues m'aguanto, no? O sigui, jo crec que al final la societat té un pes també dins de la creació, no? I després també és el que et deia abans, la dona, suposo per tot el que portem darrere i per lo poc que hem avançat amb això de dir, em poso enmig de l'escenari i si ho faig malament, la dona sempre estarà molt més criticada que un home quan les coses no surtin bé, no? Sempre hi haurà, perquè clar, un home s'equivoca i ja em veus que li poden dir, però clar, una dona s'equivoca i són tota la gent que li està dient. O sigui, jo, per exemple, quan monto el màstil, tengo a todos los hombros diciéndome com ho tinc que fer. I és com, bueno, és que fa molts anys que jo monto aquest màstil. No? Llavors és com... I potser hi ha homes que ho diuen des d'un lloc zero paternalista. Però és com, cállate, perquè això és el que estic fent jo cada dia. No? Llavors també és difícil, d'alguna manera, posicionar-te i agafar aquest espai perquè és que te'l treuen, o sigui, te lo quitan de les manos. Jo crec que és important, o sigui, jo no sé en quin moment me'n dono compte d'això, perquè és molt bèstia, no, la vida? La vida et porta ajuntat amb gent. O sigui, tu fas una pràctica i per tu aquella pràctica està ben feta. Llavors, un dia coneixes una persona o llegeixes un article i dius, hòstia, no? O sigui, aquesta pràctica no està ben feta i jo l'he estat fent i reproduint. I llavors, quan tu prens consciència d'això, i d'alguna manera reivindiques el teu espai i reivindiques la teva acció, des de quin punt ho faig? Des d'un punt xungo? Des d'un punt guai perquè tengo que ser guai perquè si no, mira, ja està la feminista aquí hablando o la chica, saps? Des de quin punt ho estic fent, no? Llavors, jo me'n recordo que quan anava amb la meva exparella a casa amb mon pare i el cotxe, que el cotxe era mi cotxe, no funcionava, no anava bé o hi havia algun fallo, mon pare sempre parlava amb la meva exparella. No parlava amb mi. I això fa molt temps que em donava compte. I jo deia, hòstia, papa, jo també ho vull saber, no? I a poc això ho vas portant al terreny teu de la teva professió. Però què passa? Que jo sempre he treballat o bé amb col·lectius, que eren homes i dones, o bé amb duos que al principi vaig treballar amb una altra noia, però no era conscient d'aquesta situació perquè jo tenia 22 anys, jo no era conscient d'aquesta situació i segon deia no, perquè com yo no sabía tanto aún, pensaba que los otros sabían más i els deixava aquest poder. Però quan jo a poc he sabut com van les coses, quina força està, però claro, yo lo he tenido que saber muy bien, molt bé, i he tingut que muntar el màstil o el trapezi moltes vegades per no dubtar, perquè al mínim dubte t'entren. I llavors es posen en un lloc que tu estàs... Clar, com que ens entra la franja aquesta del qüestionament, que potser sí, no sé què, no sé quantos, ja s'ho han agafat, no? Llavors, no me'n donava massa compte. Jo me'n vaig començar a donar compte quan vaig anar sola o bé a muntar una estructura amb una altra noia, amb la Júlia Ferrero, o bé amb el meu solo. No, que no és un solo, perdó. O bé amb la meva peça, que està al Bernat. I llavors, clar, o li parlen al Bernat del muntatge del màstil, que és hola, o a mi sempre, quan jo monto el mástil, es y si has probado y esto está torcido y, ¿no? I amb la Júlia també era molt bèstia perquè ens deia, bueno, qui és el cap tècnic del muntatge? Deia jo, no? I clar, jo a part soc petita. Vull dir, si fos una tiarrona alta, no sé què, doncs a lo mejor se callarien, però soc petita. Ah, tu, bueno, llavors et comencen a fer tot de preguntes i al final també s'agafa consciència de dir, quan acabem em pregunteu el que voleu. I posat en un lloc que és una mica, per mi, per tal com soc jo, antipàtica i pràctica. O sigui, ja arribar i ja no donar dos petons als tècnics, donar la mà. Hola, què tal? ¿Has hablado conmigo? O sigui, ser super... Perquè si no, estàs creant un espai que se te'l mengen. Inclús de treure les eines, de fer-te broma de todo lo que entra, sale, vull dir, de fer-te unes bromes que dius, ¿en serio, tio? O sea,
jo estic aquí currant, m'estàs fent aquesta broma. Però és fort perquè ara tinc la consciència i abans no la tenia. No? Ara començo a posar límits. Inclús a vegades hi ha límits que em costen molt posar, perquè a vegades són col·legues o a vegades és gent més propera que sempre han tingut aquesta pràctica i com que tu comences a tenir consciència, posar-se els límits, a mi se'm fa difícil a vegades. Sí, i és una cosa també generalitzada, perquè amb la meva tècnica de llums, que és un amor, o sigui, perquè és que a part és sempre, quan hi ha alguna cosa és, bum, s'han de posar supersèries. És com, o sigui, hem d'arribar a posar-nos així perquè se'ns foti cas. Hem d'arribar a explicar-los que he muntat el màstil 20 vegades. He d'arribar a explicar-los, o sigui, tinc que explicar-los tantes coses perquè em creguin, no?